Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, diumenge de Rams. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. Quan va arribar l'hora, Jesús es posà a taula amb els apòstols i els digué: «Com desitjava menjar amb vosaltres aquest sopar pasqual abans de la meva passió. Perquè us asseguro que ja no el menjaré més, fins que la Pasqua trobi el seu compliment en el regne de Déu». Llavors, prengué una copa, digué l'acció de gràcies i afegí: «Preneu això i repartiu-vos-ho, perquè us asseguro que des d'ara ja no beuré més del fruit de la vinya fins que haurà arribat el regne de Déu». Després, prengué el pa, digué l'acció de gràcies i el partí i els donà tot dient: «Això és el meu cos, entregat per vosaltres. Feu això, que és el meu memorial». I havent sopat, feu igualment amb la copa tot dient: «Aquesta copa és la nova aliança, segellada amb la meva sang, vessada per vosaltres. Però sapigueu que la mà del qui em traeix és a prop meu en aquesta taula. El Fill de l'home fa el seu camí com havia estat fixat per endavant, però ai de l'home que el traeixi». Llavors, començaren a preguntar-se els uns als altres quin d'ells seria capaç de fer una cosa així. Després, hi hagué entre ells una discussió sobre quin havia de ser tingut pel més important. Jesús els digué: «Els reis de les nacions les dominen com si fossin amos, i els qui tenen poder damunt d'elles es fan dir benefactors. Però vosaltres no heu d'actuar pas així. El més important entre vosaltres ha d'ocupar el lloc del més jove, i el qui mana, el lloc del qui serveix. Perquè qui és més important, el qui seu a taula o el qui serveix? No ho és el qui seu a taula? Doncs jo, enmig de vosaltres, sóc com el qui serveix. Vosaltres sou els qui heu perseverat amb mi en els moments de prova, i així com el meu pare m'ha concedit la reialesa, jo també us la concedeixo a vosaltres. Menjareu i beureu a la meva taula en el meu regne. Us asseureu en trons i jutjareu les 12 tribus d'Israel. Simó, Simó, mira que Satanàs us ha reclamat per sacsejar-vos, com es garbell el blat. Però jo he pregat per tu, perquè no defalleixi la teva fe. I tu, quan t'hauràs penedit, enforteix els teus germans». Pere li digué: «Senyor, estic disposat a anar amb vos a la presó i a la mort». Però Jesús li respongué: «T'ho asseguro, Pere, avui no cantarà el gall, que no hagis negat 3 vegades que em coneixes». Després els digué: «Quan us vaig enviar sense bossa ni sarró ni sandàlies, us va faltar alguna cosa?» Li respongueren: «No res». Ell els digué: «Doncs ara, el qui tingui una bossa, que la prengui, i que faci el mateix el qui tingui un sarró. I el que no tingui espasa, que es vengui el mantell i se'n compri una, perquè us asseguro que s'ha de complir en mi allò que està escrit: ha estat comptat entre els malfactors. Tot el que es refereix a mi s'està complint». Ells digueren: «Senyor, aquí hi ha 2 espases». Ell els respongué: «Ja n'hi ha prou». Llavors sortí i se'n va anar, com de costum, a la muntanya de les Oliveres. El seguiren també els deixebles. Arribat al lloc els digué: «Pregueu, demanant de no caure en la temptació». Després se separà d'ells cosa d'un tret de pedra, s'agenollà i pregava dient: «Pare, si vols, aparta de mi aquesta copa, però que no es faci la meva voluntat, sinó la teva». Llavors se li va aparèixer un àngel del cel que el confortava. Ple d'angoixa, pregava més intensament, i la seva suor semblava com gotes de sang que caiguessin fins a terra. Quan s'aixecà de la pregària, anà cap als deixebles i els va trobar adormits de la tristor. Els digué: «Per què dormiu? Aixequeu-vos i pregueu, per no caure en la temptació». Encara Jesús parlava quan es va presentar un grup de gent. L'anomenat Judes, un dels 12, anava al davant d'ells i s'acostà a Jesús per besar-lo.
Jesús li digué: Judes, amb un bes traeixes el fill de l'home? Els que eren al voltant de Jesús, en veure el que estava a punt de passar, digueren: Senyor, ataquem amb l'espasa? I un d'ells va donar un cop d'espasa al criat del gran sacerdot i li tallà l'orella dreta. Però Jesús va dir: Deixeu-los fer. I tocant-li l'orella el va guarir. Després Jesús digué als grans sacerdots, als caps de la guàrdia del temple i els notables que havien vingut a detenir-lo: Heu sortit armats amb espases i garrots, com si fos un bandoler. Mentre érem vosaltres al temple cada dia, no vau osar agafar-me. Però ara és la vostra hora, l'hora del poder de les tenebres. El van agafar, doncs, i se'l van endur a la casa del gran sacerdot. Pere seguia de lluny. Van encendre foc al mig del pati i s'hi assegueren al voltant. I Pere es va asseure entre ells. Una criada el veié assegut fora el foc. Després de mirar-se'l fixament va dir: Aquest home també hi anava amb ell. Però ell ho negà: No, dona, no el conec de res. Poc després, un altre el va veure i digué: Tu també ets amb ells. Pere contestà: No, home, no ho sóc pas. Cosa d'una hora més tard, un altre s'hi entossudí: En veritat, aquest també era amb ell, si fins i tot és Galileu. Però Pere va replicar: No, home, no sé de què parles. A l'instant, mentre encara ell parlava, va cantar un gall. Llavors el Senyor va girar-se i mirar a Pere. Pere es recordà de les paraules que el Senyor li havia dit: Abans que avui canti el gall, m'hauràs negat 3 vegades. I així que va ser fora, va plorar amargament. Mentrestant, els homes que custodiaven a Jesús l'escarnien i li pagaven. Van tapar-li la cara i li preguntaven: Fes de profeta, endivina qui t'ha pagat. I deien moltes més injúries contra ell. En fer-se de dia, es va reunir el consell del Sanedrí del poble, grans sacerdots i mestres de la llei. Llavors, van fer comparèixer Jesús a la sessió del consell i li digueren: Si ets el Messies, digue'ns-ho. Ell els respongué: Si us dic que sí, no em creureu. I si us faig preguntes, no em respondreu. Però des d'ara el fill de l'home estarà assegut a la dreta del Déu Totpoderós. Llavors tots van dir: Per tant, tu ets fill de Déu. Jesús els contestà: Vosaltres mateixos dieu que ho soc. Ells van dir: Per què necessitem de testimoni d'algú, si nosaltres mateixos acabem de sentir-lo dels seus propis llavis? Aleshores, es va aixecar tota l'assemblea i el dugueren a Pilat. Van començar així la seva acusació contra ell: Hem trobat aquest home que esgarria el nostre poble, prohibeix de pagar tributs al Cèsar i diu que és el Messies, el rei. Pilat el va interrogar: Tu ets el rei dels jueus? Ell li respongué: Tu ho dius. Pilat digué als grans sacerdots i a la gent: No trobo res en aquest home per poder-lo inculpar. Però ells insistien: Revolta el poble amb les seves doctrines per tot el país dels jueus, des de Galilea, on va començar, fins aquí. Pilat, en sentir això, preguntà si aquell home era Galileu. Quan va saber que pertanyia a la jurisdicció d'Herodes, que també es trobava aquells dies a Jerusalem, li va enviar Jesús. Herodes es va alegrar molt de veure'l. Feia temps que ho desitjava perquè sentia parlar d'ell i esperava veure-li fer algun prodigi. L'anà interrogant llargament, però Jesús no li contestà res. Els grans sacerdots i els mestres de la llei, que també hi eren presents, l'acusaven amb força. Finalment, Herodes, amb la seva tropa, el menyspreà i per escarnir-lo, li va posar un vestit llampant i el tornà a enviar a Pilat. Aquell mateix dia, Herodes i Pilat, que abans estaven renyits, es reconciliaren. Pilat va convocar els grans sacerdots i els altres dirigents i el poble, i els digué: M'heu presentat aquest home com un que desencamina el poble. Jo he procedit a interrogar-lo davant vostre i no he trobat res en les vostres acusacions per a poder-lo inculpar, ni tampoc Herodes, que ens l'ha tornat a enviar. Per tant,
No ha fet res que mereixi la pena de mort. El faré assotar per escarmentar-lo i el deixaré lliure. Llavors tots alhora es posaren a cridar: «Mata-la aquest! Deixa'ns lliure Barrabàs!» Barrabàs estava empresonat per uns disturbis que hi havia hagut a la ciutat i per assassinat. Pilat tornà a parlar-los amb el desig de deixar lliure Jesús. Però ells cridaven: «Crucifica'l! Crucifica'l!» Pilat els digué per tercera vegada: «Però quin mal ha fet aquest? Jo no he trobat que hagi comès res que mereixi la pena de mort. El faré assotar per escarmentar-lo i el deixaré lliure». Però ells insistien, demanant amb grans crits que el crucifiquessin. I la seva cridòria acabà per imposar-se. Pilat decidí de satisfer la seva petició. Va deixar lliure l'home que era a la presó per disturbis i per assassinat, l'home que ells demanaven, i els va entregar a Jesús, tal com ells volien. Quan s'enduien Jesús, van agafar un tal Simó de Cirene, que venia del camp, i li carregaren la creu perquè la portés darrere d'ell. El seguia una gran gentada del poble. Moltes dones feien mostres de dol i el planyien. Jesús es girà cap a elles i els digué: «Filles de Jerusalem, no ploreu per mi. Ploreu més aviat per vosaltres mateixes i pels vostres fills, perquè venen dies que la gent dirà: sortoses les que no tenen fills, les entranyes que no han engendrat i els pits que no han criat». Llavors començaren a dir a les muntanyes: «Caieu damunt nostre», i els turons: «Cobriu-nos». Perquè si tracten així l'arbre verd, què serà del sec? En portaven també 2 més, que eren criminals, per executar-los amb ell. Quan arribaren a l'indret anomenat la Calavera, hi van crucificar Jesús amb els criminals, l'un a la dreta i l'altre a l'esquerra. Jesús deia: «Pare, perdona'ls, que no saben el que fan». Després es repartiren els seus vestits i se'ls jugaren els daus. El poble era allà mirant-ho, però les autoritats se n'enreien dient: «Ell que va salvar-ne d'altres, que se salvi a si mateix, si és el Messies de Déu, l'elegit». També els soldats l'escarnien. Se li acostaven a oferir-li vinagre i deien: «Si ets el rei dels jueus, salva't a tu mateix». Sobre d'ell hi havia un rètol que deia: «Aquest és el rei dels jueus». Un dels criminals penjats a la creu l'injuriava dient: «No ets el Messies? Doncs salva't a tu mateix i a nosaltres». Però l'altre, enratllant-lo, li respongué: «Tu tampoc no tens temor de Déu, tu que sofreixes la mateixa pena? I nosaltres la sofrim justament, perquè rebem el que mereixen els nostres actes. Però aquest no ha fet res de mal». I deia: «Jesús, recorda't de mi quan arribis al teu regne». Jesús li digué: «T'ho asseguro, avui seràs amb mi al paradís». Era ja cap al migdia, quan es va estendre per tota la terra una foscor que va durar fins a les 3 de la tarda. El sol s'havia amagat. Llavors la cortina del santuari s'esquinçà pel mig. Jesús va cridar amb tota la força: «Pare, confio el meu alè a les teves mans». I havent dit això, va expirar. Quan el centurió veia el que havia passat, donava glòria a Déu i deia: «Realment, aquest home era innocent». Tota la gent que era present en aquell espectacle, després de veure el que havia passat, se'n tornaven donant-se cops al pit. Tots els seus coneguts i les dones que l'havien seguit des de Galilea es mantenien a distància mirant-s'ho. Hi havia un home bo i just que es deia Josep. Era membre del Sanedrí, però no havia donat suport a la seva decisió i actuació. Era natural d'Arimatea, una vila jueva, i esperava l'arribada del regne de Déu. Aquest home anà a trobar Pilat per demanar-li el cos de Jesús. Va baixar-lo de la creu, l'embolcallà en un llençol i el va depositar en un sepulcre tallat a la roca on encara no havien posat mai ningú. Era el capvespre del dia de la preparació, a punt de començar el dissabte. Les dones que havien acompanyat Jesús des de Galilea seguiren fins allà, van veure el sepulcre i com hi depositaven el cos de Jesús. Després se'n tornaren
Prepararen olis aromàtics i perfums i durant el dissabte van observar el repòs que la llei prescrivia. Comentari per Fra Josep Maria Massana, Barcelona. Pare, perdoneu-los, que no saben el que fan. Avui llegim el relat de la Passió segons Sant Lluc. En aquest evangelista, els rams joiosos de l'entrada a Jerusalem i el relat de la Passió estan en relació mútua, tot i que el primer pas soni a triomf i el segon a humiliació. Jesús entra a Jerusalem com a rei messiànic, humil, pacífic, en actitud de servei i no com un rei temporal que usa i abusa del seu poder. La creu és el tron des d'on regna i no li falta la corona reial, estimant i perdonant. En efecte, l'Evangeli de Lluc es pot resumir dient que revela l'amor de Déu palesat en la misericòrdia i el perdó. Aquest perdó i aquesta misericòrdia es mostren en tota la vida de Jesús, però d'una manera eminent es fan sentir quan Jesús és clavat a la creu. Que en són de significatives les 3 paraules que, des de la creu, sentim avui des dels llavis de Jesús. Primer, estima i perdona fins i tot els seus botxins. Pare, perdoneu-los, que no saben el que fan. Després, el lladre de la seva dreta, que li demana un record en el regne. També el perdona i el salva dient-li: avui seràs amb mi al paradís. Finalment, Jesús perdona i estima sobretot en el moment suprem del seu lliurament, quan exclama: Pare, confio el meu alè a les vostres mans. Aquesta és l'última lliçó del Mestre des de la creu, la misericòrdia i el perdó, fruits de l'amor. A nosaltres ens costa tant de perdonar. Si fem, però, l'experiència de l'amor de Jesús, que ens excusa, ens perdona i ens salva, no ens costarà tant de mirar tothom amb una tendresa que perdona amb amor i absol sense mesquinesa. Sant Francesc ho expressa en el seu Càntic de les Criatures. Lloats sigueu, ó mon Senyor, per aquells que perdonen pel vostre amor.